Benvinguts a l'entrega número 12 d'aquest diari de campanya en què analitzem des de diferents aspectes de la comunicació política què està passant a la campanya electoral catalana. Avui parlarem de la publicitat que estan fent els partits polítics a les xarxes socials, sobretot a Facebook i a Instagram, i veurem quin tipus de missatge llancen i, a més, a quina població se dirigeixen, a quin segment de població. I ja us avance que potser trobem alguna sorpresa sobre el terreny. Hem de partir de la base de que els partits polítics tan sols poden gastar-se, tan sols, és molt, un 20% del pressupost total de la campanya, un 20% en publicitat a mitjans de comunicació, a publicitat digital, etc. Tot allò relacionat amb la publicitat. I el que veurem ara és la publicitat que han fet en els últims 7 dies, en l'última setmana, a les plataformes de Facebook i Instagram. També podem fer publicitat a Google, a YouTube, a Twitter, etc. Però Facebook i Instagram ens ofereixen una plataforma en què podem consultar-ho fàcilment. En aquest vídeo parlem des dels 15.000 euros que s'ha gastat Esquerra Republicana en l'última setmana en campanya electoral fins als 250 que s'ha gastat el PNC. I ho torno a dir, hem de tenir en compte dos factors. Un, el pressupost que tinga el partit, i segon, com reparteix la comunicació el partit. Potser es gasten 15.000 euros en Instagram, però a Twitter no es gasten res. O potser s'ho gasten mitjans de comunicació i a Google no. Vull dir, únicament ens centrem en què estan fent a Facebook i a Instagram. Comencem per Esquerra, que és el que més diners està invertint de moment, i és que en l'última setmana s'ha gastat 15.035 euros en campanya a Facebook i a Instagram. Veient com fa dos coses principalment. Una és difondre discursos, actes, etc. dels diferents candidats, i altra és segmentar per interessos, per feminisme, per diversitat, per medi ambient, per territorialitat, etc. I si veiem com segmenta els anuncis, sí que és cert que cada anunci està segmentant d'una forma diferent, però els anuncis més genèrics els segmenten principalment adreçat als joves i a les dones. Això respon clarament a què ens diuen les enquestes. Com hem vist en anteriors vídeos, les enquestes ens diuen que Esquerra és forta en el vot jove i entre les dones cal mobilitzar-les encara més. Necessiten més mobilització perquè dubten. Per tant, l'estratègia comunicativa respon a allò que ens diuen les enquestes. A diferència d'Esquerra, el PDeCAT, que és el segon partit que més inversió ha fet, amb 9.549 euros en l'última setmana, veient com no fan tantes creativitats segmentades, sinó que el que difonen són discursos o declaracions a mitjans de comunicació. Sí que és cert que segmenten també per temàtiques, per exemple l'educació o els impostos, però el que emeten són més, el que promocionen són més discursos que no creativitats o vídeos. I si mirem la població a la que va adreçada generalment o en grans termes aquesta comunicació, va als adults de més de 45 anys. Junts és el tercer partit que més inversió està fent de moment i ha gastat 8.821 euros de moment en l'última setmana en campanya electoral, en promoció a Facebook i a Instagram. Ells principalment fan dues coses, parlar de l'1 d'octubre i emetre discursos o declaracions dels seus líders. I veiem que es deixen quantitats molt altes en les publicacions. Veiem una, per exemple, que s'ha gastat entre 1.000 i 2.000 euros, quan el que veiem habitualment és que es gasten menys de 100 euros en cada publicació. La segmentació també és clara, als joves, però en aquest cas segmenten més als homes que a les dones, i també a les dones de més de 55 anys. Pel que fa als socialistes, ja veiem un salt en la inversió publicitària, s'han gastat 2.907 euros. Però veiem, a diferència dels altres partits, que no segmenten o de moment no ho estan fent des del canal principal, i el seu missatge és illa, illa, illa. És el personalisme que estem veient al llarg de tota la campanya dels socialistes, doncs aquí també ho veiem. S'han gastat 3.000 euros, no en aquesta última setmana, sinó que ja ve de 2 setmanes, en un anunci de Salvador Illa adreçat directament a dones adultes. I veiem el mateix anunci però en format story, que ja canvia la segmentació i va adreçada a joves i principalment a dones. Després dels socialistes veiem com els comuns també han fet una inversió molt similar, de 2.033 euros. Ells principalment estan promocionant els actes de campanya i alguna creativitat en línia a la segmentació d'interessos, com ara la del feminisme. L'acte de campanya en Pablo Iglesias és l'acte amb més inversió, la publicitat amb més inversió, i veiem que va adreçada a persones adultes de més de 55 anys i principalment dones. La CUP de moment no arriba als 1.000 euros. De fet, s'ha gastat 759 euros en l'última setmana a aquestes dues xarxes. Veiem com principalment difonen discursos i alguns interessos, alguna publicitat segmentada en interessos, com ara relacionat amb l'habitatge o amb el territori. I aquesta publicitat va segmentada principalment a gent jove, però atenció, a diferència de la resta, volen apel·lar més als homes.
Pel que fa a la publicitat del PP, crida molt l'atenció. S'han gastat 397 euros únicament en publicitat a aquestes xarxes, però crida l'atenció la temàtica. No parlen, no veiem el seu candidat ni a marca PP, sinó que se centren específicament a parlar d'interessos, però un interès en particular que és el dret a l'habitatge. Parlen dels ocupes, assenyalen els ocupes, i és una publicació que va lligada a despertar l'emoció de la por, en certa mesura, no? de que te poden ocupar la teua casa en qualsevol moment. I en aquestes veiem diferents tipus de segmentació. Per una banda, adreçada als joves i principalment a les dones, i per altra banda també a gent més adulta, però també dones, principalment a les dones per generar-les aquesta por. Pel que fa al PNC, no fa creativitats pròpies, sinó que el que se dedica a fer és difondre discursos, declaracions, talls, rodes de premsa dels diferents candidats, no? I segmentar-les segons els interessos del territori. Veiem com va adreçada principalment a un públic adult de més de 55 anys. I ens falta parlar de Ciudadanos, que la plataforma Business Manager no ens ofereix les dades, no sabem per què, i de l'extrema dreta no parlarem per no fer-les difusió. Per tant, així acaba el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Ens veiem demà en un nou diari de campanya i ja sabeu, podeu subscriure-vos, podeu compartir a xarxes amb els vostres amics i familiars i així ajudareu a fer molt més gran aquest projecte. Moltíssimes gràcies per arribar fins ací i ens veiem demà. Adeu!